got no money. I'm blue, I've been beat, I've been died. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at Bon dia, Andreu Preses. Bon dia, Solape. Què Bon tal? dia, bon dia. Escolta'm, Andreu, a quin any anem avui a la secció Remember Preses? 1997. M'encanta. Què pinta Ull. ser un any musicalment excel·lent? Ull. Que passa Primer que com és- amb les efemèrides no ho sé, això és un altre bueno, tema. Què va passar? a principi seria que es va inaugurar a PortAventura l'Estampida. Home, i tant! Fantàstic, Estampida. He fet més cua de la meva vida. Sí, a l'Estampida. Portava una hora i mitja Però- i posa, escoja el rojo o Sí, l'azul. el vermell, sí. I estava Perquè només fas a la una meitat. carrera. Sí, però només estava a la meitat de la T'has de cua. portar un tàquer de color vermell per escriure en els pòsters I de el pitjor no és la cua, el pitjor és que durant tota la cua va sentir Thank you, Starting Morning, però la Sí, inventar. Sense Country. I el pitjor és que quan arribes a la zona de fusta que dius ara... No s'acaba mai. No! Una hora i mitja encara. I després ve el pitjor, que és l'atracció. O sigui, que... Sí que trontolla molt, eh? Han de fer un antivibrador. No ho suporto. Estampida. Què més? 26 de setembre de 1997, Barcelona.